Avui dijous 16, Cardedeu s'ha llevat amb el so de les gralles, que des de les 7 han estat sonant per la vila. El recorregut ha finalitzat a Can Castells. Diversos músics del poble van sortir diumenge al matí per a recórrer Cardedeu, tocant gralles i timbals. Les matinades van anar acompanyades d'esmorzars que servien als veïns a canvi d'un agraïment en forma de cançó. El trajecte va passar pels barris del centre i els Estalvis i va finalitzar al carrer Cervantes. A la mateixa hora, els trabucaires van estar rondant el poble. El mateix divendres 14, la colla de trabucaires de Cardedeu rebia el permís de la subdelegació del govern espanyol per poder disparar els trabucs durant les despertades. L'acte, que preveien fer dissabte, va haver d'esperar la matinada de diumenge per una qüestió de terminis amb l'autorització oficial. Fins a aquell moment, els trabucaires van haver de renunciar a fer servir les seves armes durant la festa major. Divendres van protagonitzar el pregó oficial disparant confeti durant la seva actuació reivindicativa. El mateix van fer el matí de dissabte, l'exhibició dels entremesos del 15, acompanyats de la resta de colles de cultura popular. El recorregut de les despertades va seguir la mateixa dinàmica que l'any anterior. Van començar agafant forces amb un bon esmorzar d'entrecot abans de disparar trets a l'aire per despertar els cardedeuencs. Els trabucaires es van aturar en diversos punts de l'itinerari per fer les salves, senzilles figures on es coordinen els trets. Aquesta vegada no van fer parada en el tram de l'Avinguda Rei en Jaume, on l'any passat es va crear la polèmica. Els trabucaires van passar de llarg la casa del regidor del Partit Popular, Jaime Gelada, que l'any passat va denunciar la colla per sentir-se afusellat. Arrel de la denúncia, Manel Álvarez ha d'afrontar una multa de 6.000 euros com a secretari de la colla. Els 6.000 euros no es pagaran. Els recursos, els advocats, les taxes, els procuradors ens han costat ja més de 6.000 euros, però no els pagarem. Això ho tenim molt clar. De tota aquesta història és l'únic punt que tenim realment clar, que no els pagarem. Nosaltres, si hem d'arribar a Brussel·les, arribarem, o allà on calgui. O sigui, nosaltres tenim molt clar que no vam fer res i que no pagarem cap multa. Que ens costarà diners, molt bé, doncs que ens costi, però no la pagarem. El govern espanyol no es portarà un cèntim de trabucaires de Cardedeu, això ho tenim claríssim, és el més clar que tenim. Passejant pels carrers de Cardedeu, els mediàtics trabucaires no estaven sols, comptaven amb el suport de les colles convidades vingudes d'Igualada i Alella. Van arribar des de València a les 9 del matí per a preparar la paella que va ser servida al migdia al Parc dels Pinatons. Bueno, hem fet una paella que porta molts ingredients, li hem ficat un poquet de carn, de conill de pollastre, hem posat gambes, hem posat escamarlans, hem posat verdures, all, tomata... Bueno, és un poquet mar i muntanya el que hem fet. Bueno, han fet dues paelles, una per a 750 persones, que és la de mar i muntanya, que té carn i peix, i després hem fet una altra per a 150 persones, que és de verdures, és vegana. Ens situem davant l'església perquè dins s'està realitzant el concert per dos violins i un piano, i així és com sona. Després de les despertades amb els trabucaires de Cardedeu i que la paella comencés a coure's als parcs dels Pinatons, aquest concert era el que seguia els actes de l'últim dia de festa major. A les 11 del matí, després de diversos dies que el temps havia jugat males passades, la gent va sortir ben d'hora al carrer amb una església de Santa Maria plena a vessar. Podíem escoltar diverses obres. A Mireia Puigmal i Estanislav Estepanenka al violí i Carles Reig al piano. Ens van oferir un concert llarg que va agradar al nombrós públic assistent que es va reunir a l'església de la vila. Anar al mercat mai havia estat tan divertit. A més, si la mestressa de la parada és la Masoleda. Amb la seva clau ens obrirà un moment particular amb tots els fruits del mercat. La Pallassa Bleda és una pallassa que li agraden molt les fruites i verdures. Li agraden tant que ha volgut venir a Cardedeu per a festa major. Porta molts anys amb la seva parada venent al mercat i li agrada apropar les fruites i verdures als petits de la casa. Vull dir, això és així, eh? M'ha passat sempre.
Porto molts anys fent la meva paradeta de frites i verdures, però són boníssimes i, clar, bueno, infinitat d'anys, sí, sí. Tot i que vaig renovant la paradeta, eh? No penses que són les mateixes verdures del primer dia. No, es van renovant i són fresques, fresques del dia, del dia. I jo les ensenyo als nens perquè les coneguin, perquè últimament els nens van al supermercat, o la seva mare va al supermercat, o el seu pare va al supermercat, i no coneix pas les fruites i verdures tal com són. I llavors jo he fet perquè les porto del meu hort perquè ho coneguin tal com són. Un espectacle per a grans i petits, on s'expliquen totes les fruites i verdures que podem anar a comprar d'una manera divertida. La Bleda explica totes les anècdotes que tenen les fruites en els contes, com ara la princesa i el pèsol, la calabassa que es converteix en una carrosa i moltes més. Aquest matí els més petits s'han mullat amb la xeringada, que com cada any ha organitzat Protecció Civil, al Parc dels Pinatons. Tot i la previsió de pluja, diumenge a les 12, els més menuts van dedicar el matí a remullar-se. El vermell, el groc i el verd van tenyir les samarretes dels petits i d'alguns adults que no es refugiaven darrere les valles, que Protecció Civil havia col·locat. Un any més, la xeringada va ser un gran èxit entre nens i pares, que van poder gaudir d'un matí ple d'actes. El Ball de l'Espolsada s'ha tornat a celebrar aquesta festa major, com l'any passat, any en què es va recuperar aquesta tradició perduda fa 112 anys. El Ball de l'Espolsada va ser recuperat a partir d'un vídeo per tota una comissió fa 2 anys. El ball, combinació de figures en parella, consta de 3 parts, l'última, la pròpiament dita, Espolsada. El Ball de l'Espolsada ve de diferents llocs que es ballava fa més de 100 anys, a la zona de Marata, Cardedeu, també a Argentona, en diferents llocs, i és un ball que s'havia perdut aquí a Cardedeu. Aquest any hi ha participat molta més gent que l'any passat. Fa 12 anys un seguit de gent vam investigar amb documentació del museu de Cardedeu i diferents fonts d'informació, aviam què havia sigut l'Espolsada a Cardedeu. Vam descobrir que havia sigut un invent que van fer llavors feia 100 anys, però que no era un ball que ja en aquell moment ja estigués arrelat, sinó que ja s'havia perdut fa 100 anys i ens van venir ganes de recuperar-ho. I l'any passat ens hi vam posar i ho vam intentar recuperar. Som al Parc dels Pinatons davant la gran paella que porta cuinant-se des de les 9 del matí i que en breus es començarà a repartir a tota la gent que hagi comprat el seu tiquet. Amb el sol a l'esquena i els plats, olles i cassoles a la mà, la gent feia cua per aconseguir el seu arròs. Seure a taula, menjar i escoltar el posterior sobre taula, que va oferir el grup local Saltamarges. La pluja de divendres va obligar a suspendre el correfoc infantil, però no hi ha hagut problemes perquè avui diumenge s'està fent. El centre es va tornar a omplir de foc una nit més, un ambient ple de fum, la vermellor de la pirotècnica utilitzada i el soroll característic d'aquest tipus de petards van inundar l'última nit de festa major. El recorregut va començar a la plaça de l'Església, on els més petits van fer la dansa de garrins, els 3 fills del Berro que durant els darrers anys es passegen per Cardedeu. A la mateixa plaça també va ser el torn del Ball de Dimonis, on diversos grups van realitzar balls amb el foc com a gran protagonista. I des de la mateixa plaça de l'Església es va començar el correfoc infantil pels carrers del centre del poble. Els correfocs són espectacles molt característics que es fan als carrers de ciutats i pobles, sobretot de Catalunya, i Cardedeu fa més de 20 anys que en té. Des de la plaça de l'Església, els dimonis, acompanyats pels tabalers i la resta de cardedeuencs, van passar per la plaça Ensem Claver, el carrer Teresa Oller i el de Sant Ramon, entre d'altres.
Mentrestant, a la plaça del Garito es començava a servir el tradicional sopar temàtic. Aquest any estava dedicat a una nova comarca, petita i situada entre el Vallès, el Bages i Osona. Després d'una gran reivindicació, el Moianès ja és comarca i enguany podien fer un tast de la seva gastronomia. Un menú de proximitat amb tallarines de la Moianesa amb camagrocs saltejats per començar, seguit d'unes costelles de porc casolà de la granja Roca de Moià amb escalivada i, per acabar i posar-li el toc més dolç al sopar, un flam de mató de Canadell, acompanyat d'una tosca de xocolata de la pastisseria Cal Plàcid de Moià. Un sopar cuinat pel restaurant Les Tres Alzines i que va deixar un centre ple de gent sopant sota la fresca nit de diumenge. L'altre dia en Vicenç estava... El nono ens acaba de remullar en una de les seves nones, però no en som els únics que hem quedat malparats, perquè també ha tingut dolces paraules per al regidor Jaime Gelada, Jordi Abad o fins i tot la colla de Trabucaires. Hi ha algun? Mira, hòsties, el pobrí. Vinga, va, primera ronda. Vam, va, que vosaltres ja heu acabat la feina. Van ser un dels primers en rebre els membres del polvorí. La sisena nona els cantava als grups del polvorí han estat variats. Uns cantaven hip-hop i els altres feien rap. Segons el nono ens feia avançar pels carrers, les crítiques anaven caient per tothom. Els versos recordaven moments anecdòtics de Protecció Civil, dels trabucaires o del peu aixafat durant les nones de l'any passat. I el qui comença a ser un clàssic en rebre, el regidor del Partit Popular. Ocupes del casino ja s'han posat a 100 amb despatx i cadira a dins l'Ajuntament. Així sonava la segona de les nones dedicada a alguns regidors del consistori. I el nono, com de costum, liderant la gresca amb balls, persecucions a les dones i petons als valents que pujaven al carro. La nit la va acabar enfilant-se a la barra del Garito i despullant-se davant totes les mirades atentes. I ara sí que posem el punt final a la Festa Major. Morena és l'encarregada de tancar l'última nit de Festa Major. I després del moment reivindicatiu de les nones, era el moment de passar una bona estona amb el grup Morena, que ens portaven un nou estil musical, que ells anomenen tradipatxanga. Morena és un grup d'amics que compartien projectes musicals des de fa anys, encarats a la música tradicional i folk, però que es van unir per dur a terme aquest nou projecte on els tres músics agafen hits de les últimes dècades que tots coneixem, els versionen i els canvien la lletra. I Want to be Free, de Queen, Barbie Girl, d'Aqua, o Per hacer el amor hay que venir al sur, de Rafaela Carrà, són algunes de les cançons que aquest trio versiona. Leura, la cantant del grup, és l'encarregada de posar el toc graciós a les cançons. Lletres com La ratafia me sube la bilirrubina, Se m'ha mort el gat, Gat nou, És trist però ho tinc arreglat, o Tinc un Michelin aquí al costadín, Unes bones cuixes rosadetes com maduixes, van fer riure, cantar i ballar al públic assistent de la plaça del Garito. Si no els heu escoltat, busqueu el projecte d'aquests tres joves, el Blai, el Manu i l'Eura, que segur que us arrencaran un bon somriure.